lavabos, sense calefacció a temperatura sota zero i amb professors desmotivats després d'ingents rebaixes del seu sou. A més, s'està reformant el model universitari, privatitzant la universitat i multiplicant les taxes impedint que els fills dels obrers hi accedeixin. L'estan condemnant a treballar a feines de baixa qualificació. Entenem que tot això es podria evitar si el govern estigués al costat de la classe treballadora, el 99%, i no fos una titella dels mercats. Per això decidim protestar. No estem disposats a permetre que s'aprofiti la crisi per enganyar-nos i treure'n els drets que amb tant esforç i lluita van aconseguir els nostres avis. Nosaltres lluitem per un ensenyament públic, popular, democràtic i de qualitat, fet per a l'estudiant i no pels mercats, que formi ciutadans amb esperit crític i no programats per desenvolupar una feina de baixa qualificació o acabar l'atur. Tanmateix, ens identifiquem i ens solidaritzem plenament amb la lluita per la sanitat i els transports públics, amb la demanda d'una democràcia real en contra de l'actual dictadura dels mercats i amb totes les protestes contra les retallades dels nostres drets. L'ensenyament no és una despesa, sinó una inversió. Convocar. Tu també et retallen, a tu també et retallen, a tu també et retallen. No a la privatització, no a la privatització. Perra. Segui, la privada aquí no segui. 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 La privada aquí no